El sopar que Zapatero va preparar ahir a la Moncloa va servir perquè els barons socialistes tinguessin un debat franc, diuen algunes fonts, sobre el finançament i constatessin que no hi ha obstacles insalvables. El president Montilla va sortir-ne, asseguren des del seu entorn, moderadament satisfet perquè va penetrar en la idea que Catalunya en surt penalitzada amb l'actual sistema. Aquesta, de fet, va ser la línia de la seva intervenció, on va afirmar que els ciutadans de Catalunya han de tenir la mateixa qualitat de serveis que els de la resta de l'Estat i defensava el manteniment de la solidaritat, sense que signifiqui, però, rebre menys. En definitiva, que cal un sistema més just amb qui més aporta. Una idea en què avui ha aprofundit el conseller Joan Saura. Si està regulat a tots els països descentralitzats democràtics, a Espanya no està regulat i per tant el que no pot ser és que després de fer la solidaritat que volem continuar fent, Catalunya quedi per sota d'altres comunitats autònomes. A Catalunya tothom és conscient que la negociació no serà fàcil i aquests dies s'ha prefigurat un clima d'unitat. Hi ha una predisposició absoluta a l'entesa i això jo crec que és bo, perquè esclar, hi ha temes en els països en els quals no s'hi pot jugar, no? I a Catalunya diem, amb els diners no s'hi juga, no? No hi ha més remei que plantar cara. I el president Montilla creiem que ho ha entès. I voldríem pensar, per tant, que allà el senyor José Montilla, el molt honorable president de la Generalitat, no va anar a obeir ordres o a rebre ordres. A banda d'algunes objeccions dels barons socialistes, la Generalitat topa en aquesta negociació, que formalment comença dimecres, amb les reticències del govern central a injectar més diners a les comunitats en detriment de la despesa de l'administració central.